Ja hi he navegat prou per les mars de la terra. No sé per què van canviant al llarg del temps, han anat canviant molt. Al principi m'interessaven molt el Jim Morrison i el Lou Reed, després el Pau Riba i el Cisa, després Fabrizio D'André, Franco Battiato, i ara ja no ho sé, hi ha tantes coses que m'interessen, o tantes poques, que ja no sé quines són. Si navego a rem, allà ho farem a vela. Almenys per la meva part va ser bastant progressiu. El meu avi era músic de cobla i era una cosa que la portava dins de feia molt de temps. De fet, en el Mística Domèstica és el primer disc on apareix la sonoritat d'algun instrument de la cobla, que és la tenora Jordi Molina. Després, a les cançons telúriques apareix en Pep Molina amb el fiscorn, que precisament és el fiscorn de la Sant Jordi, en els directes de telúriques ja es va afegir Miquel Àngel López, l'altre fiscorn, i llavors la veritat és que vam tenir molt bona relació amb aquests dos fiscorns. Vam fer molts concerts amb telúriques i ja vam començar a pensar en això, no, que estaria bé de poder fer alguna cosa, doncs, amb tota la cobla sencera. I en el penúltim disc, a La casa d'enlloc, hi ha una cançó que és El dolor de la bellesa, que és, diguéssim, el punt de partida d'aquesta col·laboració, on hi ha tota una part de cobla, i a partir d'aquesta cançó i de la de Francesc Pujols és a partir de la qual i d'aquesta col·laboració al llarg del temps que acabem fent aquest projecte plegats. Ací navego a rem, allí ho farem a vela. Penso que la situació actual, jo la trobo fantàstica a nivell de, des de fa ja uns bons anys, a nivell de creativitat, de varietat d'estils, de propostes, d'autenticitat en les propostes, de personalitat en les propostes, i això ho trobo fantàstic, però de fet no és res més que l'expressió d'una normalitat que sembla que es va imposant, no? Això que ens sembla tan fantàstic, de fet, no deixa de ser una mica el que hauria de ser normal. Sí que també és veritat que jo penso, i això penso que sí que s'ha de dir, que és que en aquesta cultura nostra, doncs, jo, a mi sempre m'ha fet la sensació que hi ha un índex de creativitat més alt, que hi ha gent més creativa per quilòmetre quadrat que d'altres cultures, em fa la sensació. No sé a què es deu, però jo tinc aquesta sensació. Molt bé, Roger, doncs ja està. I al moment actual, realment l'últim que ha passat és que el públic, doncs, que feia molts anys que hi havia tot això que deia, aquesta situació fantàstica a nivell creatiu, i el que ha passat últimament, doncs, és que el públic ha començat a casar-se amb aquestes propostes, no? Com, de la mateixa manera que hi va haver públic a l'època de la nova cançó, hi va haver públic a l'època del rock català, hi va haver un desert entre la nova cançó i el rock català, i hi ha hagut una mica un desert a nivell de públic des del rock català fins ara, fa uns pocs anys, i això, doncs, ara sembla que el públic torna a tenir interès. I també suposo que en els últims anys ha anat canviant la concepció. Aquí estàvem acostumats, des de la transició, amb els primers ajuntaments democràtics, estàvem acostumats a la música gratuïta, i ja abans de la crisi crec que la gent ja es va començar a acostumar a que això no és així, no? que els equips de so valen diners, els instruments valen diners, que hi ha molta gent treballant al voltant de la música, i que això té un cost, i que si a tu t'interessa una cosa, doncs no està malament de apoyar-ho directament, no? I de fet, ja abans de la crisi, ja, jo recordo que hi ha aquestes polítiques de concerts gratuïts als ajuntaments ja s'havien començat a acabar. Això fa que hi hagi més iniciativa privada, no en el sentit comercial del terme, sinó en el sentit de els ajuntaments continuen programant, que està molt bé, però hi ha molta més gent que es dedica a programar i a fer coses. I això fa que la varietat que es pugui mostrar és molt més enriquida, així.